Aquest és un llibre que sorgeix de la idea de l'Andreu Gomila i l'editorial Altra es presta a fer un llibre sobre l'ofici del teatre, allò que fem, la gent que fem teatre. És un llibre que parteix d'unes converses entre jo, que no sóc escriptor ni ho podria ser, i l'Andreu, ordena, endreça, contrasta les respostes que anem donant i va ordenant un discurs que va sortint d'aquestes idees, que a vegades són vagues, a vegades són contradictòries i que parteixen de l'experiència de la Perla 29, tots aquests anys d'haver estat fent teatre a Barcelona. I a partir d'aquí intentem explicar què és el teatre per nosaltres, buscant Santa Càtedra, en el sentit de que després vindrà un altre que dirà no, jo no opino això, jo opino el contrari. Perfecte. Explicant la nostra experiència, el per què arribem fins aquí, és a dir, quins són els meus referents, com arribo, quina és la història que hi ha darrere del fet de fer teatre aquí, i explicar què busquem. I d'aquí apareix la idea de la bellesa, no? La sensació de dir que sigui bonic, no? Per exemple, a mi m'agrada molt posar, no és perquè estiguem al núvol ara, però posar núvols a l'espectacle. Sí, sempre hi ha núvols, per algun moment o altre. Aquesta sensació de lligar a l'ara i aquí de l'espectador i de l'actor i del comediant amb el món sencer, amb el cel, amb alguna cosa que està més enllà. I no només això, sinó el record que encadrà en l'espectador, en el cor i en el cap de l'espectador, i que serà finalment lo important, allò que serà, allò que quedarà, aquest record. El meu paper bàsicament està fet de productor, és a dir, d'instigador. La idea va ser meva, jo vaig convèncer, que no em va costar gens, l'Oriol de fer-ho, i a l'editora també de fer la seva part. Jo vaig fer com un guió previ, que de fet es van escurçant, eren 8 parts i ho van concentrar en 6. Jo vaig fer les preguntes i jo les vaig transcriure, en el sentit que, però no hi ha res, com deia abans, no hi ha res meu aquí, en el sentit que jo m'ho vaig limitar a posar el que ell deia i a moure les peces, en el sentit que a vegades hi ha una resposta que dintre una sèrie de respostes tenen una lògica, però aquella resposta va millor col·locar-la a una altra banda, no?